El personatge d'avui és en Joan Fuster, nascut a Sueca, al País Valencià. En Joan Fuster és hospitalari i cordial. Si vas a casa seva, pots deixar matar el temps fent tertúlia, una tertúlia del segle XVIII i de poble. Et farà seure al seu davant i ell xerrarà amb el seu to, amè, irònic i una mica escèptic. Abans, en Joan Fuster tenia un rostre més agressiu. Ara ha adquirit una mica de serenitat. Fa panxeta i un inici de papada li tapa gairebé tot el coll. Vesteix sempre amb colors grisos i apagats. Els seus ulls són inquisitius i sempre els ulls d'un gran ocellot arrecerats darrere les seves ulleres de curt de vista. La barbeta, petita i que tira cap amunt, accentua encara més el seu rostre ocellívol. De tant en tant, en Fuster arrufa el nas i sembla com si alguna cosa li desagradés molt, però ho fa perquè en Fuster vol precisar algun tret de la conversa. En Joan Fuster estima el rigor, la precisió. És una mena d'intel·lectual del segle XVIII, lúcid davant del seu món, prou escèptic per no deixar-se ensibornar per les falòrnies de la vanitat de ser un personatge. Per a ell, hi ha una fita important, recuperar la integritat dels Països Catalans. Per aquesta fi, en Fuster hi ha esmerçat tota la seva vida i tot el seu esforç intel·lectual. Ell es defineix com un treballador del cervell i de la mà. Gràcies a la seva obra, permanentment indagadora, i a la seva actitud sempre honesta, la cultura catalana no s'ha vist tan desvalguda durant aquests darrers anys. Joan Fuster, jo crec que l'entrevista amb tu per mi ha de ser una de les més difícils, perquè jo crec que és molt difícil definir-te. Ets historiador, ets crític, ets poeta, encara que molta gent no ho sàpiga, has estat una de les figures... He fet versos, que no és el mateix... Has estat una de les figures capdals en la militància per retornar la identitat als Països Catalans, començant pel País Valencià. Tu estaries d'acord encara amb allò que de vegades has citat d'un personatge, l'escriptor francès que tu tant admires, Montaigne, allò que dius que tu mateix ets la matèria de la teva obra? La frase és vàlida, literalment vàlida, crec que per a una gran part de la meva obra. És a dir, jo ja ho he dit, he fet, per exemple, treball d'historiador, historiador de la cultura, exactament. Aleshores, és clar, ja el tema se m'escapa, és dir, no sóc jo la matèria del meu llibre, com deia Montaigne, però bàsicament tots els altres sí, fins i tot els polítics, perquè els llibres polítics que jo haig escrit, que he escrit, són uns llibres... precisament escrits per precisar-me a mi mateix unes respostes a uns interrogants que jo em feia. Per tant, en última instància, responen també a una necessitat personal. De més a més, és clar, doncs, tot allò que ha de... no cal dir la poesia lírica, que sempre és subjectiva, sinó també doncs, l'assaig en si. Jo cada vegada que he anat al País Valencià i he parlat amb aquesta mena de deixebles que tens, que els trobes de tot arreu, perquè no solament són dins del camp doncs, dels historiadors de la cultura, sinó que els trobes entre els cantants, entre els pagesos, entre els més polititzats, quan intento que m'expliquin d'on surt el fenomen Joan Fuster, no m'aclareixo gaire. Em diuen, oh, Joan Fuster és el nostre pare, en Joan Fuster és un mite, en Joan Fuster és intocable, però com va començar en Joan Fuster? Quins van ser els teus mestres i d'on surts tu? Bé,
sortir de, del no res també seria mentida dir-ho, no? Però realment quan vaig començar a treballar més o menys en sèrio, seriosament, des del punt de vista intel·lectual, doncs allà el món local, el món cult de la cultura local, era realment un món desmantellat per la postguerra, sense cap al·licient absolutament provincià, i realment dius, jo vaig sortir de mi mateix, pot ser d'una inquietud estrictament personal, d'una reflexió íntima i naturalment perplex davant de la situació i amb unes grans dificultats de trobar, per exemple, mestres, com acabes de dir, o, per exemple, de trobar llibres, que pensa que estic parlant dels anys 40. Trobar un llibre, no dic ja en català, sinó en castellà, que no fos un llibre mediocre i vulgar i molt amissat per les lliures, era molt difícil. Deixant a banda els llibres que després en parlarem, que has fet com a historiador de la cultura per recuperar la nostra identitat, de vegades he llegit que tu sents predilecció per uns llibres molt determinats, que són els llibres que tu demostres a tu mateix com a pensador, o sigui, per exemple, diccionari per ociosos... Sí, realment m'ha passat una cosa de la qual en última instància no n'estic descontent, però que també trobo que és bastant injusta. És a dir, la gent, una gran quantitat de gent, ha preferit veure en mi doncs, l'autor polític, per dir-ho així, o històrico-polític, l'autor de nosaltres valencians, per dir-ho així, i d'alguns altres tipus de papers similars, i pot ser en detriment d'un altre tipus d'elaboració intel·lectual que jo faig, i que, per la qual realment he sentit i sent una gran predilecció, és a dir, jo em trobo més a mi mateix en aquelles especulacions sobre temes que poden ser allò que en terminologia francesa diríem de moralistes en el bon sentit de la paraula, fins i tot podries dir de vegades podries dir de més que de moralistes, hi ha una altra paraula francesa molt, molt significativa que en aquest moment no recordo, però és igual, de gent de llibertí, exactament la paraula exacta d'aquesta, de gent del segle XVII, del segle XVIII francès, els quals he admirat molt i admiro, i que realment doncs suposen en principi l'operació intel·lectual en el més absolut rigor, és a dir, concretament un racionalisme relativament tot volgut que és capaç de donar de si, aplicat, això sí, a la diversitat dels temes que et dona cada dia la vida, sobre els quals tinc una curiositat realment insaciable, afortunadament, encara no se m'ha acabat. I aleshores és per això que tu moltes vegades t'has definit a tu mateix com una mena de Diderot de poble? Bé, era una manera de dir-ho. Era una manera de dir-ho perquè la gent de vegades necessita una fórmula explícita, una referència consagrada per a qualificar una persona. Aleshores diuen, de vegades m'han dit un Voltaire de poble, de vegades un Diderot de poble. Doncs a mi no em sap greu tot això, evidentment jo sóc, em trobo molt lluny de Voltaire, em trobo molt lluny de Diderot, en moltes coses, naturalment. Ara, el sentir-me hereu, diríem, d'aquesta família, d'aquesta tradició intel·lectual europea, en la qual hauríem de posar naturalment el senyor de Montaigne, exactament, en els orígens, potser, o Erasme de Rotterdam, que també és un altre personatge que m'ha apassionat molt, doncs sentir-me hereu d'aquesta tradició, d'aquesta família de pensadors, doncs és una cosa que em satisfà moltíssim. És una manera de caracteritzar-te relativament fàcil i a mi no em desagrada. Aleshores, el fet de que hagis escrit llibres com El País Valencià, El País Valenciano, o Nosaltres els Valencians, ha estat més per una de la nostra història, que sempre està en provisionalitat, i si haguéssim viscut, diguem, un curs normal, o sigui, si la nostra història s'hagués desenvolupat en un curs normal i la nostra consciència d'identitat hagués estat clara, tu t'hauries abocat només els tipus de llibres com a pensador tipus francès? Pot ser sí, perquè mira, en realitat tots aquests altres llibres, i em sembla que ho he dit en el mateix pròleg de Nosaltres valencians, és aquell, els he escrit perquè eren uns llibres que m'hauria agradat llegir, que en un moment determinat m'hauria agradat llegir, i que no els trobava enlloc, escrits enlloc. I ja que no els he escrit ningú, els escriuré jo.
més bé o més malament Déu. Torna a dir-te al principi, era una conseqüència d'uns interrogants que formulaves davant de la realitat social més concreta, més immediata, la del teu poble, la de la teva gent. Hi ha gent que et critica perquè diuen que ets molt càustic, que ets un detractor, que ets sarcàstic. N'hi ha d'altres, doncs, això, que et tenen damunt d'un pedestal i que t'admiren moltíssim. Tu, em sembla que va ser el pròleg de Causar-se d'esperar, que deies que obrem perquè esperem. Sí. Aleshores, em sembla que hi ha en tu aquests dos vessants, o sigui, no t'agraden moltes coses de la teva gent i del teu poble, sí. I el que fas, doncs, és criticar-ho amb molta causticitat i molt sarcasme, però al mateix temps tens una gran esperança en el teu poble. És que jo crec que la crítica respon realment, sempre respon a això. La crítica en el sentit en què ara em pren la paraula crítica, és a dir, és un correctiu. Jo no sé si això és un defecte o és un... Estic començant pel principi, personalment, si això és un defecte o una virtut. Potser podríem emprar un terme de la química, com pens, que seria més neutre, diu, és una propietat, és a dir, no sabem, no podríem dir-se que està l'àcid corrou, si això és una virtut o és un defecte de l'àcid, és una propietat de l'àcid. Probablement una propietat meva, és a dir, un tret característic del meu temperament és potser aquesta causticitat, aquesta tendència al sarcasme, però que realment és aplicada, i el dic sempre, amb un rigor i a les ordres d'una intencionalitat claríssima. És a dir, no m'he dedicat mai a burlar-me, a fer sarcasme, a dir ni un sol mot càustic, perquè sí. Sinó perquè s'ho mereixien. No perquè s'ho mereixien i perquè en última instància això anava a netejar una situació, o contribuir a netejar, vaja, tampoc és qüestió d'exagerar la nota, a contribuir a corregir unes situacions absurdes, que jo considero absurdes almenys, i crec que sí, que han fet el seu efecte, el detergent, vaja. Yes. Tu no et consideres marxista, però malgrat tot em sembla que en unes darreres declaracions vas dir que admiraves molt Gramsci i que no eres marxista perquè havies fet tard. Mira, això ja ho he dit diverses vegades perquè, és clar, tinc un gran respecte pels qualificatius, és a dir, no m'ha agradat mai emprar les paraules així, diguem a la lleugera, sinó tot el contrari. Aleshores, quan algú s'autoqualifica de marxista o qualifica un altre de marxista, jo crec que realment la paraula ha de respondre a la situació. Aleshores, considerar-me marxista, jo mateix, evidentment, no. No, perquè el marxisme és tot un sistema d'idees, tot un sistema molt coherent, que o bé s'accepta en conjunt, o bé que resulta una cosa bastant estranya, que és el que passa habitualment. Hi ha aquestes barreges de 50% de marxisme i 50% d'una altra cosa que fan passar per l'etiqueta de marxisme, cosa que, amb la qual no hi estic d'acord i per la qual no hi passa. Però jo sí que en sóc conscient. Jo, el dic que vaig fer tard és perquè jo era massa gran i no he estat mai precoç en res. Això per d'entrada. Però menys precoç que en res en política. Jo vaig començar a preocupar-me realment de política bastant tard. Al principi, doncs, tenies aquelles il·lusions dels percets. Hi havia les crisis habituals d'una llarga adolescència malpaïda perquè havia coincidit amb la guerra i totes aquelles coses. I hi havia la moda de l'existencialisme i tot allò, comprens? És clar, el pas a la política va ser una mica tardà en mi. I aleshores, és clar, quan comença a preocupar-me de política, ja havia absorbit de manera inconscient, de manera involuntària, tota una quantitat d'idees procedents del món premarxista, no marxista, exactament, de vegades antimarxista, que ha calgut anar superant en alguns aspectes i que algunes encara queden dintre de mi, comprens? És a dir, no puc canviar-les totes les víceres, hi ha una vícera encara liberal en el mal sentit de la paraula dins de mi, o per el bon sentit de la paraula. Però malgrat això admires el marxista italià Gramsci. No és que solament admira el marxista italià Gramsci, que sí que l'admira i que l'admira molt i me l'he llegit molt, sinó que considero que una gran part de les idees mares del marxisme
doncs són tan, tan lògiques i tan naturals que les accepto i formen part de la meva concepció del món. El que no vol dir és que jo sigui marxista en el sentit aquest que parlàvem del senyor d'etiqueta, escolàstic, per dir-ho ràpidament. I tu no ets de cap partit polític perquè et sents escèptic en aquest moment davant de la realitat política o perquè no et convenç cap partit polític? Pot ser totes dues coses. Si calgués militar en un moment determinat, pot ser jo militaria, però pot ser també ara encara no cal, encara no val la pena. És evident que ideològicament estic més a prop d'uns determinats partits que d'uns altres. O els partits tal com es plantegen actualment, i concretament el País Valencià, doncs no n'hi ha cap que em sigui totalment satisfactori. Per això has dit que en aquest moment al País Valencià l'Estatut i l'autonomia són dues trampes jurídiques capaces de ser manipulades per Felipe González Carrillo o el mateix diable? Bé, totes aquestes frases que s'escapen de tant en tant, sí, es poden acceptar al peu de la lletra, si vols, però tenen també el seu punt d'exageració agressiva, deliberada, de més a més. És evident que allà, País Valencià, i pot ser no solament al País Valencià, però allà al País Valencià concretament, la reclamació, la reivindicació de l'autonomia no ha estat prou clarificada com pot ser al Principat, no? No ha estat prou clarificada, no ja pels partits, sinó també per una, diguem-ne, per uns precedents. Aquí heu tingut doncs, des de una renaixença literària molt sòlida, passant després per un catalanisme polític burgès i ben entrenat, heu tingut la Mancomunitat, heu tingut la Primera Generalitat, etc. Heu arribat al punt que heu arribat, però tot això allà no ha existit. Aleshores, s'ha assumit l'autonomia, la reivindicació d'autonomia, per molta gent que no veig gens clar que sàpiga que realment vol. O sigui, tu creus que en parlen per oportunisme? No, tampoc no és això, sinó que veuen l'autonomia només, com diria jo, com una mena d'anticentralisme, una mena de descentralització, quan realment el nostre problema, això pot ser el problema d'Andalusia, pot ser el problema d'Extremadura, pot ser el problema d'Aragó, el nostre problema no és exclusivament un problema de descentralització, fins i tot ho diria jo que abans que el problema de descentralització hi ha un problema nacional a resoldre, i aleshores el trobes que amb una quantitat immensa de gent d'aquella, polítics militants o no polítics militants que surten al carrer a demanar l'autonomia al País Valencià, encara em fa la impressió que no tenen les idees clares sobre el particular. I per què al País Valencià hi ha més espanyolisme o més, o sigui, es mira molt més de cara a Madrid que no pas al Principat entre els mateixos valencians? O sigui, per què hi ha tant aquesta reacció en contra de tots vosaltres? Mira, aquesta reacció, això devia explicar-ho, demanaria molt de temps i moltes precisions, i pot ser ni jo mateix podria donar una explicació completa de totes les coses, de com han anat les coses. Ara, el diré que tot això es justifica històricament, és a dir, la societat valenciana ha estat una societat molt maltractada per la història, per dir-ho d'alguna manera, de tal forma que no ha tingut una evolució que s'acosti ni llanament a l'evolució dels pobles europeus normals i naturalment el Principat també. Ha estat més feudal, ha estat més rural, més agrícola, fins fa 4 dies. La industrialització no ha produït aquell tipus de burgès que era de preveure. La burgesia en el seu moment històric no era, ni tenia talla, ni tenia capacitat, pot ser, per assumir el rol que li corresponia. De tal manera que tot això, naturalment, com deia aquell senyor, les idees dominants són les idees de la classe dominant, i la conseqüència és aquesta. És la classe dominant valenciana és una classe agenollada, ha estat sempre una classe agenollada davant de Madrid, i això ha prosperat, ha estat divulgat. I la gran feina a fer és compensar, combatre, dissoldre tota aquesta
Aquesta classe dominant és el que heu anomenat amb tanta fortuna el búnquer Barraqueta. Bé, el búnquer Barraqueta no és exactament la classe dominant, és el búnquer Barraqueta i alguna cosa més. El búnquer Barraqueta en última instància són mig de dotzena de persones, quatre desgraciats i dos neuròtics, o potser tots som histèrics i s'ha acabat, i que realment pesen en la mesura en què han tingut el suport de determinats organismes oficials o determinades plataformes de mitjans de comunicació. Ara la classe dominant és una cosa bastant més consistent i més seriosa que tot això. Que no era precisament, suposo, la classe dominant el que et va cremar a tu en efigi a l'any 62 en unes falles? No, va crear... Sí i no, al mateix temps. Perquè és que aquesta classe dominant... És a dir, aquest búnquer Barraqueta de què parlàvem sí que respon a la mentalitat de la classe dominant. No són la classe dominant. Ja. Però respon a la mentalitat de la classe dominant. Allò de la falla aquella, doncs, mira... On va ser? A quina falla et van cremar? No, em van cremar una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada de Ninot, i em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al fi, el governador, els alcaldes... I van aplaudir tots? Segurament sí, jo no hi era. Encara que m'hauria agradat molt veure, ho saps? Et van cremar perquè havia sortit al País Valencià, no? Sí, i el curiós és això, perquè van fer aquesta cerimònia, aquesta mena d'auto de fe inquisitorial, precisament per un llibre, que és el País Valencià, una versió castellana, i que en última instància no és un llibre, no és dinamita política, sinó un llibre, és una guia, un llibre descriptiu, o això sí, amb una càrrega desmitificadora, de tòpics que no va més enllà. I per què es van enfadar tant? Però precisament perquè aquest era més diguem-ne fàcil de projectar damunt la gent. Una broma sobre una festa o sobre un menjar o sobre una coseta de tipus folclòric, que no parlar-los d'un problema polític o d'un problema històric. És a dir, el País Valencià apareix exactament els mateixos mesos que nosaltres valencians. Tota aquella cerimònia de la confusió la van centrar justament en el País Valencià, no. Que és un llibre innocent, i no en absolut sobre nosaltres valencians, que era el llibre que sí que tenia una gran càrrega d'intenció política a tots els nivells, i que encara avui, doncs, és un llibre que, afortunadament, jo n'estic molt content d'això, és un llibre que encara es reedita i encara es ven. Malgrat els resultats a les eleccions al País Valencià, malgrat que em sembla que hi ha hagut han pintat a la façana de casa teva aquest estiu, els ultres, sí. Tu mantens esperança de que els valencians recuperaran la seva identitat? Sí, jo no solament mantinc esperança, és clar, si no la mantingués hi hauríem plegat, comprens? Perquè seria lluitar de la desesperada, i jo aquest esperit, diguem-ne, no mentir, o per dir-ho més valencianament, saguntir, doncs no és una cosa que a mi, que anés amb el meu caràcter, no? Però sí, i a més el dir una altra cosa, és a dir, hi ha hagut un bon resultat, és a dir, el treball no ha estat no solament el meu, sinó també de molta més gent, que és clar, no s'ha de centrar tot en la meva persona, ni de bon tros, sinó tot el que s'ha fet des dels darrers 15 anys ha donat un gran resultat positiu. Jo crec que sense tot aquest esforç d'aclarir idees, de redescobrir l'idioma, de fer cursets, de publicar llibres, de recets, si vols, o el que sigui, etcètera, que s'ha fet en els últims anys, per exemple, aquella manifestació monstre del dia 9 d'octubre que es va ser a la ciutat de València, que jo he criticat des d'un altre punt de vista, no he criticat la tal manifestació, sinó que he posat objeccions a la interpretació que li han donat, però evidentment que aquella massa immensa de gent, probablement la manifestació més multitudinària que s'havia fet mai a València, però mai, en temps de la República, ni mai, doncs això no s'hauria produït.
Però esclar, ells tenen consciència de que són País Valencià. Aleshores, el que sembla que costa molt és que tinguin consciència de la seva relació amb el Principat. Mira, aquest és un problema que naturalment s'explica també perquè no és un problema que surt ara, sinó que s'arrossega de temps, però de temps que podíem fins i tot dir un parell de segles. O no té una virulència, no comença a tenir virulència, sinó probablement al segle XIX, hi ha unes polèmiques entre Víctor Balaguer d'una banda i Teodor Llorente i algun altre valencià d'una altra, i que és molt característic, és molt significatiu, que l'actitud dels valencians era una actitud de tots, uns dels altres eren poetes de Jocs Florals, de la Renaixença, etc. La diferència és que els valencians es negaven a polititzar la Renaixença. És a dir, una cosa molt comprensible si penses que el senyor Llorente no deixava de ser el representant de València, primer de Cànoves del Castillo i després del senyor Silvela, és a dir, més diguem-ne, sucursalista, no podia ser. És evident també que el senyor Víctor Balaguer era una cosa similar, però una cosa també, el plantejament no era personal, sinó diguem-ne, d'actituds globals. Aquí això es polititza, la Renaixença es polititza i esdevé catalanisme polític. Allà aquella gent es resisteix. Aleshores, en aquest moment i en polèmiques successives hi ha un cert enfrontament entre la gent del Principat i la gent del País Valencià. Sempre suposo jo que arrossega aquella cosa de tipus etnogràfic, que els pobles veïns sempre mal parlen els uns dels altres i totes aquestes coses, i valencià i home de bé no pot ser, i català si no te la feta te la farà, i totes aquestes bromes, doncs sí, mira, però tot això va lligar també amb un amor propi local, un patriotisme local comprensible fins a un cert punt, però en fi, desenfrenat, i que és allò de que el nom de la llengua no volem que es digui català, és a dir, valencià i coses similars. Però tot això no és la mateixa llengua, i d'aquí el segon pas és dir que no és la mateixa llengua i coses per l'estil. És clar, tot això té una possibilitat, tenia una possibilitat i la té evidentment de correcció, que és que funciona a l'escola tu, i que la gent sàpiga llegir i escriure és un problema de cultura, no és un altre problema. I efectivament, a mesura que aquestes qüestions han estat clarificades a base de llibres, de conferències, d'opuscles, d'articles de diari, on siga, doncs s'ha anat guanyant terreny, això és evident. És a dir, que avui, doncs, contínuament, naturalment, per això estan tan exasperats aquesta gent, continuament valencians que diuen no a aquesta cosa. Ara n'hi ha molts més i cada dia més de la gent que té les idees clares. El qual no vol dir que sigui gent que de seguida s'apunta aquella cosa dels països catalans en la secció política. Tot, això és un altre tema. Però sí la identificació, el reconeixement de la identitat, diguem-ne nacional, començant per la lingüística i per la cultural, doncs sí, es produeix gradualment, evidentment. O si ara analitzàvem com s'ha produït, veuries que començar per la universitat. I era lògic. Era la gent que sabia llegir i escriure, era la gent que va poder tenir més primer accés al coneixement dels problemes i a un llibre de filologia romànica, senzillament. I d'aquí, doncs, com ha anat prosperant tot això.